Vas participar en les consultes iniciades a Arenys. Vas sortir al carrer el 2010 després que mutilessin l'Estatut. T'has manifestat a les diades massives dels últims anys. Vas votar sí i sí al 9-N. Vas defensar les urnes i les paperetes els dies previs al referèndum. Vas votar independència a l'1O malgrat la repressió. Vas referendar l'1O a les eleccions del 155. Vas defensar els presos, els exiliats i els represaliats després de la sentència. Vas formar part del 52% dels vots independentistes el passat 14 de febrer. Ara et toca ser protagonista per guanyar definitivament la independència. Eleccions a l'Assemblea de Representants. Fes sentir la teva veu. Sigues candidat per la República.